La cuina d'Espai 6, amb Òscar Tubert. Hola, què tal? Soc l'Òscar Tubert, assessor gastronòmic d'Espai 6. A partir d'ara ens trobareu cada setmana a la web del Regió 7. Com a primera recepta farem un tàrtar de tonyina a la meva manera. I per aquesta recepta necessitareu el següent. Després, important, un bon llom de tonyina. Amb uns 200 grams aproximadament podem començar la recepta. Per tallar el filet de tonyina, el que mirarem sempre important és tallar a contraveta, perquè a l'hora de tallar, com que hem de fer talls ben prims, que no se'ns trenqui. Un cop ho tinguem laminat, el que farem és procedir a fer unes tires per poder-ho després picar ben petit. Tenim la tonyina picada, la posarem en un bol, afegirem la ceba ben picada, la part verda de la ceba picada i les tàperes picades. Ara barregem, reservem i anem per fer la vinagreta. Una cullerada de mostassa de Dijon, una cullerada de vinagre d'arròs, una cullerada de vinagre de Jerez. Tirem una mica de vinagre de Mòdena. Barregem, una cullerada de salsa de soja i 4 cullerades d'oli d'oliva verge. Agafem el bol, amanim, afegim pebre molta. Ara el que farem serà remenar i tastar el punt de sal. Ara emplatarem, traurem l'aro, refrescarem amb una fulla de sajolida i amb un rajolí d'oli d'oliva verge. Avui ja tenim la primera recepta, que és aquest tàrtar de tonyina tan fabulós. Espero que hagueu gaudit d'aquesta recepta, no l'hagueu trobat difícil, és bastant amena i que gaudiu. Animeu-vos a fer-la. I si us ha agradat, compartiu-lo.